Molt bé, doncs ja hi som, segona etapa de la Costa Brava Stage Run 2023. És una etapa que és dura, no us enganyem, és més dura que la tercera, per exemple. Té els mateixos quilòmetres, però se us farà una miqueta més llarga, perquè és una mica més tècnica. És una etapa però que també és preciosa, és molt maca. Passarem també pel Parc Natural del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter, veurem les Illes Medes, creuarem un riu, serà tota una aventura, així que som-hi. Per estructurar una mica el briefing i que serveixi per les dues curses, el que farem serà començant explicant, òbviament, els primers quilòmetres, els primers gairebé 20 quilòmetres per la Costa Brava Stage Run 120K, i quan arribem en el punt en què és l'avituallament segon i també el punt de sortida de la curta, doncs llavors explicarem els trams per les dues curses. Molt bé, doncs comencem. Cursa llarga, Costa Brava Stage Run 120K, comença a Platja d'Aro. Comencem a la platja, és un entorn increïble a aquella hora del matí, veurem com va pujant el sol, molt maco. Els primers quilòmetres, els primers 3 quilòmetres, són 3 quilòmetres que anem per camí de ronda, molt maco, anem fent sempre al costat del mar. Un cop passats aquests 3 quilòmetres, tenim aproximadament 3 i mig que anirem passant pels passejos de Sant Antoni fins a arribar a Palamós. Des de Palamós pujarem per unes escales, creuarem el poble i ja encararem l'últim tram d'aquesta primera part fins al primer avituallament, el avituallament de la Fosca. Allà portarem ja uns 10 quilòmetres de cursa i encarem el segon tram. Sortirem i anirem resseguint el camí de ronda, sempre al costat de mar, passarem per Cala Salguer, passarem també per Cala Estreta. Si no hi heu estat mai sabreu per què es diu Cala Estreta. Passarem molt arran de mar i ja encararem la part final fins a arribar a Calella de Palafrugell, on, a banda de tenir el segon avituallament, començarà la Costa Brava Stage Run 80K. Sortint de Calella de Palafrugell, seguirem fent camí de ronda, arribarem a Llafranc i des de Llafranc començarem ja la pujada cap al far de Sant Sebastià. La pujada la farem per carretera, però hi haurà un moment que aquesta carretera trencarem en un revolt molt tancat, trencarem a l'esquerra per acabar de pujar per Corriol fins al far i llavors la baixada fins a Tamariu, que aquesta baixada doncs heu d'anar molt en compte perquè és una mica perdedora, hi ha diversos camins, sobretot pareu una mica atenció sobretot a les marques en aquí. Sortir de Tamariu ho fem per urbanització i per carretera, és una mica complicat, també estigueu atents, farem un tram de camí de ronda, un altre tram d'urbanització, per llavors baixar per una carretera llarga fins al tercer avituallament, primer avituallament de la cursa curta, que és el d'Aigua Blava. Baixant per aquesta carretera hi ha un moment en què trenquem totalment a la dreta. Estigueu atents, més que res, per no fer alguns metres de més, és per anar més directe cap a la platja. Aigua Blava és un lloc increïble on fer l'avituallament i que de ben segur que us estareu una estoneta mirant el mar allà. Doncs sortint d'aquest avituallament d'Aigua Blava, seguirem el camí de ronda, anirem fent puja i baixa, passarem pel port de Salguer i des d'allà vindria el que serà la pujada del dia, no? La pujada més vertical per un corriol i més dura segurament de l'etapa. Aquest corriol ens portarà al Puig Seguàrdia, des d'on tindreu una vista increïble del Cap de Begur, i des d'allà farem una baixada també per Corriol i després un tram d'urbanització que ens portarà a Sa Tuna. Des de Sa Tuna després anirem seguint el camí de ronda, després també farem uns puja i baixes que són una mica trencacames, passarem un tram de roques escarpades, cal anar amb compte aquí, fins a arribar a l'avituallament, a l'últim avituallament, que és el de Sarriera. Després de l'avituallament de Sarriera, un quilòmetre més que anirem pel costat del mar i entrem ja al que és la platja de Pals. A partir d'aquí queden uns 8 quilòmetres de platja, no us espanteu. Els primers potser 5 quilòmetres
es fan molt bé, hi ha un tram de sorra més compactada, anireu tenint aquí el mar, la platja llarguíssima, i començareu a veure ja les Illes Medes al fons. Després d'aquest tram creuareu un petit riu, el riu Daró, en principi no ha d'haver-hi cap problema, l'any passat baixava molt carregat, aquest any ho anirem veient, i després sí que ve on creuem la Gola del Ter, és el mític creuament del riu Ter que tant apareix en els vídeos i que la gent tant recorda. És un tram on l'aigua no baixa forta, però sí que hi ha més cabdal, i nosaltres tenim gent en allà que us ajudarà a travessar la gola. Si ho necessiteu, tindrem una corda de banda a banda. A banda també tindrem unes caixes estanques per si hi ha algun tipus de material que vulgueu posar dins i que us transportem d'una banda a l'altra, també ho podrem fer. En aquest punt, l'any passat, va ser on vam haver d'improvisar un pla B, perquè de cop i volta el riu va començar a baixar molt de cabdal i era realment perillós. Ja tenim dissenyat un pla B molt millor que el de l'any passat, és a dir, que si no podem creuar, en allà us informarem del que cal fer, però acabarem en allà i un servei de bus us portarà a l'hotel sense cap problema. Però com esperem que no sigui així, creuarem el riu Ter, des d'allà sí que venen uns 2 quilòmetres de córrer per la platja, és sorra fina, us haureu de prendre amb calma, tranquil·litat, i un cop passin aquests 2 quilòmetres, 1 quilòmetre només de passeig, que ja us portarà a la meta de l'Estartit. Allà tindreu el servei de fisioteràpia, l'avituallament, i a banda tindrem els 3 hotels que tenim molt a mà. I res, molta sort i esperem veure-us a l'arribada.